Bona vesprà, comencem plenari, sessió extraordinària, avui dimecres 14 de juny. Ordre del dia. Primer punt, aprovació, si és procedent, esborranys actes, sessions de data 23 de març, 30 de març, 2 de maig i 15 de maig de 2023 totes. Alguna cosa? No? Sí. No ha sigut Joan? Està bé. No. Digues. Jo ara desviar l'atenció a Joan, però venia jo. Sí. L'acte del dia 23 de març, el primer punt, la ratificació de l'urgència, diu que declarar l'urgència que és aprovada per unanimitat dels senyors regidors assistents a la sessió amb 8 vots a favor quan érem assistents 9. Ah, vale, sí, això. És unanimitat, però sí. ¿Quieres lo corriges aquí? Bueno, ¿O sí. quieres ahí mejor? Vale. Vale. No, vale, en la otra sí que está. Vale. Así también. Vale. Y esta también, vale. Ya está. Eso es que encara vendría de cuando no estaba. Vale. Pues pres nota que ja està corregit. A part d'això, vots a favor? Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Per 9. Per 9. I en això, doncs, donem per finalitzada La sessió. esta La sessió. No?